Des que vam entrar en juny de 2015, ara fa 2 anys, hem posat en marxa estratègies de coordinació i planificació de ciutat que volem, estratègies de planificació que no existien. Hem encetat els processos del Pla Especial, des de l'any 2000. Estem desenvolupant el Pla de Mobilitat que estem obligats a fer també i que no existia. No és la nostra voluntat fer un pla d'inversions que siga rendible per a les urnes, sinó un pla d'inversions que siga rendible per a la ciutat. En aquests moments podríem dir que hem posat en marxa més del 90% dels compromisos adquirits al pacte. Per tant, demostrem que tenim paraula. El Pla Director d'Inversions que avui portem a aprovació és una mostra de voluntat de mirar cap al futur i presentar un projecte integral que vagi més enllà d'una legislatura i, com he dit, més enllà de buscar un rèdit a les urnes. A aquest pla ens hem marcat unes prioritats, 25 grans inversions, entre les quals a mi m'agradaria destacar aquelles que versen sobre la recuperació del nucli antic com a epicentre de la ciutat que volem. Però a més dels esforços que estem demostrant a aquesta part de la ciutat, també hem previst recuperar el paratge natural de la Cova Negra i tornar a dotar-lo de serveis amb la Casa de la Llum i dotar-lo de serveis reals, no com s'ha fet fins a la data. Així mateix hem emprès iniciatives com ara el cobriment de la piscina o fer 2 centres, un al barri nord-oest i un altre al barri de Sant Pere. Inversions, per cert, decidides per la ciutadania i que demostren un canvi fonamental en la manera de governar.